l'altre dia em van dir d'anar a un curs d'autoconeixement. I al principi vaig pensar, ostres, és bona idea, però després vaig dir, però per què anar-hi, no? Aquesta gent no sé per què fa aquest curs, si tothom es coneix ja. Sí, home, i tant, ho posa al teu DNI. Sí, si tu surts en una foto supercontenta d'aquell dia, tu ets una persona alegre. Ja està. Oh, és que l'altre dia va deixar la xicota i està plorant. No, perdona. Què pone en tu DNI? Que tu ets una persona feliç i contenta. Doncs ha de ser així. Em sap molt de greu. No, clar. Oh, nacionalitat espanyola. Ostres, però és que em sento català, no em sento identificat amb Espanya. Em sap greu. Des de quan la teva vida, el teu entorn i els teus sentiments van per davant d'un plàstic? Mai. El plàstic diu espanyola. Bé, de fet diu ESP, no? Que això és una altra cosa. A mi si em diuen què pone en tu DNI, jo diré nacionalitat ESP. I a partir d'aquí jo puc dir espartana, esperando una república catalana. Clar, jo, tant d'èmfasi que poseu amb això, acabeu de posar espanyola, no? Bueno, és una meva humil opinió,